tenim els amics que volen fer una performance. I bé, anem a fer una cançó a Rajoy, anem a fer una cançó a l'estat espanyol, anem a fer una cançó a aquest sistema podrit que des de fa ja quasi 100 anys o més, molt més de 100 anys, però des de fa quasi 100 anys, mare de tant, famílies i famílies, les honorables treballadores de l'Estat, mare de tants càrrecs que s'encarreguen de la nostra repressió, de la repressió dels companys i companyes que estan sent perseguits i portats davant d'un jutge per coses tan perilloses com fer un tuit, com fer una cançó o com manifestar-se per drets que són nostres i que ens pertanyen. Així que, els companys, i per este ninot, que això sí que és un ninot de falla, endavant.